El PP de Catalunya i Ciutadans han presentat un recurs d'empara davant el Constitucional contra la reforma del reglament del Parlament català que permet el referèndum previst per al dia 1 d'octubre. L'alt tribunal analitza avui si admet a tràmit el recurs del govern central. Mentrestant, els partits independentistes continuen fent passes per celebrar la consulta sobiranista. Junts pel Sí i la CUP han registrat avui al Parlament català la proposició de llei per al referèndum.